Hola a tothom, sóc en Miquel Martín, l'autor d'aquest llibre, Proses reposades, un llibre que per mi és molt especial perquè és un llibre molt personal en el qual parlo sobre aquelles coses que fan la meva vida una mica més plena, és a dir, la literatura, la llengua, el paisatge, la natura, també la cuina, que m'agrada molt, i sobretot també els records que formen part de la meva vida. És curiós perquè aquest llibre, tot i ser molt personal, ha arribat amb molta força als lectors. M'hi he trobat en els clubs de lectura, que molts d'ells comentaven que de seguida van connectar amb el llibre i que s'hi van sentir molt reflectits perquè també hi van veure part del seu record, de la seva infantesa o de la seva estima cap als petits detalls de la vida. De fet, aquests dies que hem hagut d'estar a casa tan confinats, alguns lectors m'han dit que aquest llibre els ha donat un cert alleujament perquè els hi transmet molta calma i molta tranquil·litat. Tant de bo ho puguem compartir amb tots vosaltres.